Les primeres persones, un podcast d'Obertament. La quantitat d'hores que passem a la feina amb l'estrès que això suposa està comportant un malestar mental col·lectiu molt més gran del que creiem. Un de cada 5 treballadors està passant per un problema de salut mental en aquest moment. De fet, el 90% de les persones que han passat per un problema de salut mental no s'han sentit capaces de parlar-ne obertament a la feina. Som l'Ari i en Marc, responsables de l'àrea de mitjans de comunicació i activisme d'Obertament, i avui parlarem de salut mental en l'àmbit laboral. I per això tenim la coach organitzacional Laura Guillén i l'actriu Mariona Ribas, i amb elles l'activista Sara Torrico, que ens explicarà la seva història i parlarem sense tabús i obertament. Comencem. L'activista. L'activista que ens acompanyarà al llarg d'aquest episodi, enfocat en el món laboral, és encarregada d'una botiga en una cadena de supermercats. El 2019 va travessar una època de canvis vitals molt importants amb molt d'estrès laboral i això li va passar factura com ens pot passar a qualsevol de nosaltres i va acabar patant. Se n'ha recuperat i ha decidit que explicaria aquesta experiència perquè la gent, quan l'escolti, no se senti sola i pensi que això només m'està passant a mi. Ens toca parlar de com n'és de comú això i ho farem donant una càlida benvinguda de primera persona a la Sara Torrico. Hola, què tal? Com estàs, Sara? Bé, afortunadament ara bastant bé. Han passat una mica els nervis? Sí. Què és exactament, Sara, el que et va passar el 2019, què és el que t'agradaria explicar-nos avui? Doncs el que em va passar principalment va començar amb una època d'estrès molt prolongat. No sabria dir-te, però va ser pràcticament això. I va ser en el moment menys esperat que estava de vacances, ja havia acabat de la feina, tenia les 3 setmanetes de vacances, vaig marxar de viatge i en el viatge de tornada vaig començar a posar-me molt nerviosa, vaig passar molt d'estrès en aquell viatge i vaig començar a fer les meves històries internes. Vaig començar a pensar molt i quan vaig arribar a Barcelona vaig patar. I a partir d'aquí doncs, vaig haver d'ingressar a l'hospital, vaig estar 5 dies només, però el que va ser més difícil va ser la sortida. La sortida perquè el no saber què m'acabava de passar, la confusió, juntament amb la sensació que tenia física de tot aquest desajuste, doncs va ser complicat i una recuperació molt llarga. I com ho vas començar a parlar amb el teu entorn? Perquè dius que t'era difícil a tu explicar-te a tu mateixa el que t'havia passat. Com comences a explicar al teu entorn si a tu mateixa ja t'és complicat fer-ho? Perquè en aquell moment passava un any des que em va passar. Això em va passar el 2019, doncs el 2020 vaig decidir explicar-ho a la feina i va ser perquè a una companya d'una altra botiga de la xarxa li va passar el mateix que em va passar a mi. I al explicar-li a la meva companya de feina li vaig dir mira, ha passat això a l'empresa. Saps quan vaig agafar la baixa? Doncs va ser per això també. I es va quedar com... Quan dius això, què li vas dir? Per un problema de salut mental o li vas explicar? No, li vaig explicar clarament. A mi em va passar, vaig tenir un brot psicòtic. I quina va ser la reacció de la companya? La reacció de la meva companya, afortunadament, va ser... Jo tenia molta por a explicar-ho a la feina, però la meva companya va ser molt comprensiva què és exactament el que t'ha passat. O sigui, interessant-se pel que m'havia passat de veritat en comptes de, des de la perspectiva de la por, que era el que jo m'esperava, i al revés completament. Va ser des de la perspectiva de la comprensió, de vull saber el que t'ha passat i com m'ho has patit i com t'has recuperat per això. I en què et va ajudar a tu aquesta reacció, com dius, no? Des de la curiositat, des de l'empatia, en comptes des del judici o des de la por, que potser era el que tu anticipaves, no? que podia ser aquesta reacció? Clar, perquè la meva por també venia perquè, clar, jo sóc l'encarregada de la botiga i les meves companyes jo pensava, a veure com
esperaran que les meves decisions siguin més valorables o menys valorables. Clar. Si em prendran més en sèrio o menys en sèrio per aquest tema, però no, al revés. La veritat que estic molt contenta per les meves companyes en aquest sentit. Tot i així, arriba un moment, ens explicaves, no?, que decideixes, no?, doncs, unir-te obertament, fer activisme amb la nostra organització i que, doncs, com sabem, això moltes vegades implica donar la cara, no?, com estàs fent ara, no?, parlar-ne obertament, sense tabús. I un dia t'entrevisten a Catalunya Ràdio, si no recordo malament, i arran d'això, què passa amb una de les teves companyes de feina? Doncs arran d'això vam tenir una discussió i jo no m'esperava gens el que va passar i va ser una discussió normal de companyes, o sigui, jo li vaig explicar mira, això no em sembla bé, i no li va sentar bé que li digués que no em va sentar bé, i li vaig dir jo per una vegada que parlo no queixis, perquè totes les vegades que m'he de callar. I em va dir, i lo que me callo jo? Referint-se... És que no va dir a què es referia, però clar, mai he rebut cap queixa sobre temes de feina per part d'ella. I jo ho vaig interpretar des d'aquest punt de vista. I em va sentar molt malament. Dic, quan no hi ha motiu, no fa servir aquesta carta. Però quan tens algun motiu sí que pots fer-la servir. És una mica el risc, no?, de parlar obertament de salut mental, no?, si encara hi ha gent que pot fer servir aquesta informació personal per anar en contra teva, per atacar-te, per desacreditar-te. Tot i així, tu segueixes estant aquí, donant la cara. Per tant, entenc que algun benefici també t'aporta, no?, aquesta apertura i aquesta honestedat. De fet, si em deixeu interrompre-us, com sabeu, els activistes participen no només de forma presencial, sinó també de forma remota al programa. I la Mar ens ha enviat una nota de veu que crec que va molt sobre això, sobre què significa esdevenir públic respecte a la teva salut mental al lloc de feina, i m'agradaria que l'escoltéssim. Em dic Mar, i el que em molesta més del món laboral, quan saben que tens un problema de salut mental, és que t'ofereixen un lloc inferior a la teva categoria encara que t'hagin de pagar el mateix salari. És una manera paternalista de tractar-te i de no tenir en compte totes les teves capacitats. No sé si això et ressona, Sara. Sí que ressona una mica, sí. Perquè, sobretot, quan vaig explicar la meva història, sí que l'interès des de la perspectiva de la comprensió sí que va ser d'interessar-se, però també era com, ara et cuido una mica, vull cuidar-te una mica, no vull que facis això, no vull que facis l'altre, per si un cas t'estresses. Clar, i a vegades la línia, no?, per més que estigui fet des de la bona intenció de voler ajudar, de vegades, com es pot ajudar una persona sense ser paternalista, per exemple? Quin consell? És molt difícil, això, Sí. Però quin consell donaries en l'àmbit laboral, concretament? Sobretot preguntar primer, abans de prendre cap decisió, preguntar a la persona en quin punt està i quina ajuda necessita, perquè cada persona és individual i necessita una ajuda individual. No tothom som iguals. I jo ho agafaria des d'aquí. Doncs preguntar, no?, tenir una comunicació directa, oberta, no?, sobre el tema, parlar-ne obertament. Exacte. I ara com estàs, Sara? Ara, considero que estic bastant bé. Sí. També la por, jo crec que... Clar, això va ser del 2019. La por perquè torni a tenir un altre episodi, no sé si algun dia marxarà, però almenys això també vale que no se'n vagi la por, però també d'aquesta manera, havent passat el que he passat, tinc més coneixement sobre el tema i també d'aquesta manera puc gestionar amb més eines el tenir la precaució de que em torni a passar, perquè ja hi puc identificar. Recordo perfectament el que em va passar i tinc més eines per demanar ajuda si en algun dia ho necessito. Doncs passem a la propera persona convidada d'avui. Marc, ens la presentes? L'expert.
I ara ampliem una mica la taula. La professional que ens acompanya avui ve del món empresarial, però també és psicòloga i és coach organitzacional. A l'actualitat és profe i investigadora a ESADE, però també ha estat a altres centres a França i a Alemanya. La seva recerca posa el focus en entendre com es formen les percepcions personals i socials al lloc de treball i quines conseqüències té això sobre els resultats, tant individuals com en el grup, des de 3 perspectives, des del lideratge, des de la diversitat i des de la identitat. També du a terme tasques de consultoria per a empreses i saps què sumem això? Doncs que és mare de 2 fills divertidíssims. Donem la benvinguda a l'estudi de les primeres persones a la Laura Guillén. Gràcies. Hola, Laura, com estàs? Hola, molt bé. Entendre com es formen les percepcions personals i socials al lloc de treball. Això què vol dir exactament? A mí lo que me interesa es que muchas veces cuando pensamos en quiénes somos o con quiénes trabajamos, con lo que trabajamos es con la idea que tenemos de esas personas. Y utilizamos muy poca información porque solamente podemos procesar de forma consciente un 1% de la información social que recibimos. Entonces tendemos a meter a gente en cajas muy rápido. Y esos procesos psicológicos de cómo percibimos al otro de forma completamente idiosincrática y sesgada y qué consecuencias tiene para nosotros, por cómo percibimos, y para la otra persona también. I tu ets experta en temes de lideratge i, per tant, jo et preguntaria què fa un bon líder relacionat amb el que estaves comentant? Ajá. Un buen líder tiene que tener un repertorio de estilos enorme. Y además no quiero ser normativa porque no quiero decir que el buen líder tiene que ser así o asá, ¿vale? Sino yo creo que de lo que estábamos hablando antes, de esa capacidad de escucha, de esa capacidad de toma de perspectiva, es el primer paso para decidir qué tipo de interacción vas a tener en el futuro con esa persona. Un buen líder escucha, un buen líder toma perspectiva y un buen líder solo cuando tiene esta información reacciona. Va molt a joc amb una cosa amb una nota de veu que ens ha enviat la Neus. M'agradaria que l'escoltéssim. Bona tarda, soc la Neus i a mi, a la feina, m'agradaria que les persones que tenen un càrrec i els directius de l'empresa donguessin exemple i parlessin de salut mental en primera persona. M'adondria molta tranquil·litat. Gràcies. Com ho veus això, Laura? Creus que és possible que els líders parlin de salut mental en primera persona? Yo soy optimista y quiero pensar que sí. Pero es cierto que hay algunos datos alarmantes cuando vemos encuestas de tipos de liderazgo o cómo se sienten las personas escuchadas en las organizaciones españolas. Un 36% de la gente que trabaja en organizaciones piensa que está trabajando para líderes tóxicos. Tóxicos quiere decir que tienen algún rasgo de personalidad narcisista, maquiavélicos, psicópatas, ¿vale? Subclínicos, ¿eh? No es que vayamos a... no tenemos a Aníbal Lecter ahí, pero pues sí que hay mucha impulsividad, etc. Entonces también es cierto que hay que lidiar y dar recursos a las personas para entender cómo gestionar relaciones con personas tóxicas. Porque puede haber abusos, porque puede haber problemas que acentúen más que mitiguen los problemas de salud mental. Tenim una dada que ve d'un estudi que ha fet obertament en l'àmbit laboral i ens diu que el 74% dels treballadors no han rebut cap mena de suport per part de la seva empresa per gestionar les problemàtiques de salut mental relacionades amb la feina. Com ho veus, això? Pues lo veo un dato muy problemático porque a la par hay muchísimo interés en el tema de la diversidad, ¿no? Y de crear empresas más inclusivas. El 85%, salió una encuesta hace poco, de las empresas españolas quieren dicen que tienen alguna formación en temas de diversidad. Pero nos quedamos en una diversidad visible, en una diversidad de género, en una diversidad de edad. Y la diversidad que no se ve, que es más, ¿no?, de los trastornos mentales, de salud mental, pues son más difíciles de atajar y hay gente que no tiene herramientas. Y yo creo que aquí sí que la educación es una parte muy importante.
de gestionar estos temas. També vivim en aquesta cultura del treball, no? De la competició, Sí. de la productivitat, no? En la qual a vegades costa d'entendre que posar la cura al centre també pot ser molt productiu, no? I també Absolutament. no té per què afectar el rendiment, no? No. Però encara hi ha aquesta idea, no? En l'àmbit laboral. Com creus que aquesta cultura en la que vivim ens afecta a la nostra salut mental a la feina? O sea, sabemos, porque hay estudios que lo demuestran, que realmente las organizaciones tienen un papel crucial en cómo se desarrolla y cómo se manifiesta la salud mental de sus empleados. Entonces, de alguna manera, las empresas también tienen en sus manos herramientas para lograr su prevención. O sea, yo creo que realmente el poner una cultura inclusiva, una cultura en la que las personas se sientan escuchadas y es parte fundamental para ser productivo a la larga. También sabemos que las culturas competitivas en las que se exige muchísimo de forma desmesurada pueden ser exitosas a corto plazo, un año. No pero son luego sostenibles. Claro, luego no son entonces, sostenibles. depende, si estamos en una crisis, tener a alguien encima puede que en un momento determinado, para un par de semanas, vaya bien, pero esto a largo plazo no es sostenible. Per tant, cap a on anem? És a dir, quins canvis urgents hauríem de començar ja a implementar a l'àmbit laboral per cuidar la salut mental de les persones treballadores? Yo creo que los líderes sean conscientes. O sea, al final luego es un proceso de cascada, ¿no? Que impregna culturas. Entonces yo creo que los líderes sean conscientes de que la salud mental es un tema que no se puede aplazar, es un tema que está ahí y que se están jugando el bienestar de los empleados y de su gente, de ellos mismos a veces, porque no hemos hablado de esto, pero también a altos niveles hay muchísimos problemas de ansiedad, burnout, etc. Entonces ya no es cuidar al resto, es cuidarnos a todos, ¿vale? Y esto hay que empezar desde muy arriba de las organizaciones para asegurarnos de que realmente estamos creando culturas que pues nos acogen a todos y que en los que todos podemos florecer teniendo en cuenta que cada cual pues tenemos nuestras diferencias, ¿no? Todos somos distintos, pero todos somos iguales. Veig a la Mariona que va assentint i tinc moltes Sí, és ganes molt ja interessant el que està explicant. d'escoltar-te. Si ens la presentes, Marc. Oh, i tant. Doncs ha arribat l'hora de presentar l'última convidada d'avui. L'Altaveu. Ella és actriu i els que ja tenim una edat Jo també. la coneixem de ser la Marta al cor de la ciutat o de ser la Nora a l'internado. Més recentment l'hem pogut veure a Jo també em quedo a casa durant la pandèmia. A mi em va salvar algun moment de no sé què faig, estic enfonsat, t'ho dic de debò. I l'últim, la mirada de la Fiona. Al llarg de la seva vida ha passat per diversos períodes d'ansietat i els ha encarat de forma oberta i amb teràpia. I, a més d'això, en un període d'inactivitat laboral va aprofitar i vas començar a estudiar psicologia. Donem una càlida benvinguda de primera persona a la Mariona Ribas. Gràcies. Què tal, Mariona? Molt bé. Com estàs? Bé, molt bé. Doncs explica'ns com has viscut tu aquesta ansietat que ens comentava el Marc. L'ansietat, jo el que volia dir també és que, recollint una mica tot el que han dit les meves companyes de taula, l'ansietat, les persones que hem patit ansietat en algun moment de la nostra vida, no? Crec que és que no en diria trastorn tampoc, però és un problema que genera moltíssima incomprensió, no? Tots alguna vegada hem sentit el típic comentari de tinc ansietat. Ai, per què tens ansietat? Calma't, no? Ai, per què? No en tinguis. Sí. No, Ja és està. com, ai, que... I les persones que han patit ansietat, que és un problema que a nivell somàtic és molt potent, no oblidem que és una defensa del cos davant d'una amenaça que percep com a amenaça de mort, reacciones igual davant d'aquell estímul X que per tu et genera aquella reacció, aquella por, com si t'estiguessin apuntant a una pistola. La reacció corporal és la mateixa, no? El cos es posa en mode defensa total, no? I es prepara per sortir corrents, no? Llavors, clar, les persones que no entenen això, bueno, no? És com estàs nerviós, no? Jo el primer atac d'ansietat el vaig tenir amb 17 anys, estava preparant uns exàmens a l'institut i
I vaig baixar i li vaig dir a la meva mare que tenia un atac d'asma, que jo pensant, jo asma no n'he tingut mai. Clar, perquè no podia respirar, clar, no? Perquè a mi m'afecta molt, o m'afectava molt el tema respiratori, no? Llavors jo tenia com falta d'aire, hi ha gent que li dona tremolor a les extremitats, a mi això no m'ha passat mai, taquicàrdies tampoc, però molt, molt, molt aquí dalt, no? I un pes aquí, i aquí sobretot a la boca de l'estómac, no? El diafragma se'm tanca molt i em fa mal. I a partir d'aquí, la meva mare de seguida va dir que no tenia asma, que no tenia cap problema i que segurament el que em passava era ansietat, no? Llavors, a partir d'aquí, he tingut... Clar, com que és un mecanisme de defensa del cos, no? Llavors, depenent del moment personal o professional, no?, que estava passant, doncs l'ansietat s'ha disparat. Què passa? Amb el que ella parlava és molt important. Quan tu ja coneixes el monstre, no?, quan tu ja saps, a més, i quan fas un treball personal per comprendre i detectar els senyals d'alarma, jo atacs d'ansietat fa molts anys que no en tinc. I he passat per períodes de problemes personals o professionals, com tots, que haguessin pogut en un altre moment ser moments de molta crisi d'ansietat, no? I ja els detecto molt... Bueno, la veig venir molt de lluny, l'ansietat, i no vull dir que sóc infal·lible, evidentment em pot passar, no? Perquè la vida ens posa situacions al davant inesperades o que a vegades ens afecten i no hi comptàvem, i sempre, com que és un mecanisme del cos, doncs sempre es pot tornar a disparar. Però l'he treballat molt, he fet un treball, fa molts anys que faig un treball personal amb la meva terapeuta, i l'hem treballat molt, l'hem entès, i la veritat és que estic molt contenta de veure, perquè, clar, quan tu la veus venir, és el que diu ella, vas desenvolupant estratègies, no?, per ja no arribar a aquest punt. Això et volia preguntar, perquè amb la teva feina, no?, d'actriu sempre es comenta que hi ha aquesta incertesa, no?, del món de la interpretació. Com es conviu amb un símptoma com l'ansietat, no?, que també té molt a veure amb aquesta gestió del que vindrà, del que no vindrà, i una feina que pot ser precària o pot ser incerta en certs moments? La meva feina posa en risc la salut mental de moltes maneres. Per començar, la matèria prima amb la que treballem els actors són emocions. Llavors, a partir d'aquí ja s'obre un món molt bèstia, no? Perquè, a més, hi ha estudis que demostren que quan un actor fingeix o interpreta una emoció, ell mentalment sap que no és veritat, però el seu cos no ho sap. Si tu provoques el teu cos perquè estigui plorant, per molt que mentalment saps que estàs interpretant que aquella tristesa no és teva, al cos això no li expliquis, no? I jo he arribat a tenir setmanes de feina molt intenses, perquè a més jo he treballat molt, sobretot en el gènere dramàtic, no?, a la televisió sobretot, però també al teatre. Llavors arribava a casa i pensava, ostres, que no sé què em passa físicament, i jo sabia mentalment que estava bé, no? I llavors tenia un company de feina que feia del meu marit en una sèrie i teníem escenes molt, molt intenses a nivell emocional, no? I quan anàvem al camerino sempre em deia, tu recorda-li al cos que això és mentida, no? Perquè la ment ho sap, però el cos no. Llavors, això d'una banda, no?, que la nostra matèria prima són les emocions, no?, i com les processem per mostrar-les, no?, i com fer creure a l'espectador que aquelles emocions són del personatge. I d'altra banda, la inestabilitat, la inseguretat, és una feina que pot posar molt en joc l'autoestima, els egos, la gestió del teu propi i la del voltant. Per tant, jo crec que... Jo moltes vegades em diuen, no, és que la meva neboda vol ser actriu. Molt bé, una bona escola i un bon psicòleg. Perquè es necessita un coneixement, es necessita un suport, perquè és una feina, i la inestabilitat econòmica i laboral és terrible de gestionar. I tot i així, tot i que és una cosa, com pel que sembla, doncs, bastant comuna, no? Tu t'has sentit segura de poder parlar de salut mental en el teu ambient de feina? Depèn, és a dir, si el meu ambient de feina inclou els meus companys de repartiment, doncs no recordo. Jo sí que, clar, ara tinc un grup d'amigues que som actrius, que totes estem allà al voltant dels 40, amb el que evidentment en parlem obertament, no? I jo fa molts anys que també tinc amigues de la professió que també han fet un treball personal de teràpia i tal, i bé, sentir-me segura per parlar-ne, per exemple, amb una persona que està per sobre meu, no ho he fet mai, no he confiat mai en fer-ho, també. Hi ha molt d'estigma amb la salut mental, i aquí també recollia molt, quan ella parlava de líders i tot això, hi ha encara un estigma molt gran amb la salut mental, no? Perquè ara en diem salut mental, però abans era trastorn mental, i tot cabia al mateix sac. Hi ha molt desconeixement de què és una depressió com a diagnòstic, hi ha molt desconeixement del trastorn bipolar, parlem alegrement, fem servir paraules que la gent no sap ni què... Hi ha molt desconeixement.
I a la vegada hi ha molt estigma, que crec que poden anar relacionats. I també aquesta banalització, no? Que també ens anem a l'altre costat. No? Per Clar, una banda hi ha quan tu no estigma, coneixes una sí, cosa no saps ni la gravetat que té ni la no gravetat que té. I jo sí que recordo que en un moment de la meva vida que a nivell personal i professional era molt intens i tal, en una mitja part d'una obra de teatre jo vaig tenir una crisi d'angoixa brutal. Em van haver de canviar les meves companyes. No em podia vestir. I durant molts anys vaig pensar que per això que m'havia passat no m'havien trucat més. I potser és la nostra inseguretat, no? Que ella també parlava. Jo vaig interpretar això d'aquesta manera, perquè a vegades els nostres propis fantasmes i la nostra pròpia inseguretat i les nostres pors ens fan processar la informació que no és explícita, no? Quan les coses queden allà mig dites, tu t'ho portes al terreny que, evidentment, et pot fer més mal o més por. Però durant molts anys vaig pensar que era per això. Llavors, no em sentiria segura parlant amb el meu jefe. És que clar, tinc tants jefes. La gent es pensa que els actors, m'entens, som els reis del mambo i tenim per sobre tantíssima gent que... Però no em sentiria segura fent-ho. De fet, ara que dius això, Mariona, un altre activista ens ha enviat una nota de veu que té molt a veure amb com percebem nosaltres i sobretot com percep l'altra gent la salut mental a la feina. Hola, em dic Albert i a la feina necessito que les persones que tinc davant comprenguin que la meva malaltia és tan bon motiu per no fer la feina de forma eficient com qualsevol altra malaltia que t'incapacita. Vull dir, oi que si tu et trenques una cama, doncs hi haurà coses que no podràs fer? Doncs, si tenim un atac d'angoixa o tal, doncs això de vegades és molt difícil de comprendre per moltes persones perquè doncs no tinguis ansietat o fes ioga. Clar. No, és a dir, el fes No, però ioga... aquest paral·lelisme és claríssim. Si tu trenques un dit, te'n vas corrents al metge, no? Si tu no pots sortir al carrer perquè tens por o tens atacs d'angoixa o no estàs al llit perquè no trobes un motiu per aixecar-te cada matí, la gent no comprèn que això és igual o més greu, no? I que cal posar-hi remei. Però repeteixo, hi ha molt d'estigma, hi ha molt prejudici a l'hora d'anar a un terapeuta encara. Bueno, i es pensa que tu hi pots fer alguna cosa, no? En plan, fes alguna cosa, sí, no? Com clar. si tu estiguessis deixant de fer alguna cosa i per això tens un problema de salut mental. Responsabilitzem a la persona, no? I dius, bueno, és que... No, hi ha... Però jo segueixo pensant que és entre ignorància, entre por a conèixer, I clar, tot això genera aquest tipus de reaccions. Quan no coneixem una cosa, oi? Doncs ja està, tots en sabem molt. I és des d'aquest desconeixement que existeix que et vas interessar per la psicologia perquè estàs a punt d'acabar el grau, no? Sí. No, va venir... A mi sempre m'ha agradat estudiar, sempre, no sé, m'agrada estudiar i si tingués més temps, doncs més coses estudiaria, no? Soc una persona curiosa i tenia per davant un període d'inactivitat laboral que la meva representant m'havia dit, ostres, va ser poc després del 2008, no? Entre la crisi del 2008 i la del 2012, i em va dir, ostres, és que no... Jo havia fet algunes assignatures així soltes a l'Ateneu Universitari de la UOC, perquè sempre deia, és que estudio això. I em va dir, ostres, ara la cosa pinta una mica malament. I llavors vaig pensar, vale, doncs em busco la vida. Perquè també, quan hi ha una activitat molt forta a la nostra feina, l'activitat és frenètica. I després, pum, no hi ha res. I de cop, i això costa molt de gestionar. Perquè en el fons tots necessitem i volem una rutina, no? Que és el que ens ajuda a organitzar-nos la vida. No només els nens petits, sinó jo crec que els adults una relativa rutina també ens ajuda, no? I jo vaig pensar, ostres, jo què faig? I vaig estar mirant, i jo havia fet ciències de la salut, vaig començar fisioteràpia, i vaig mirar l'oferta formativa de la UOC i bàsicament era la carrera amb més contingut científic que podia fer a distància. I em va començar a interessar i he seguit estudiant i bueno, és una carrera que m'ha costat molt de tirar endavant. He estudiat en períodes de molta feina i sí, clar, llavors a partir d'aquí també tot ajuda, no? La psicologia és present a tot arreu. I ens comentaves abans també, no?, aquesta... nova figura, no?, que existeix dintre del món de la interpretació, no?, aquesta mena de coach, aquesta persona que pot estar una mica a cavall entre la interpretació i el que és el suport. En aquest cas és una figura molt concreta i és un especialista per a escenes íntimes i té més una... és més... que jo penso que aquí hi ha molt debat també sobre què ha de sustentar aquesta figura, no? La coordinació d'intimitat és com un especialista d'armes. És a dir, el mateix, tenim un especialista, no? Quan fem una lluita d'armes i la coreografiem per no prendre mal, doncs quan hi ha una escena de sexe o hi ha una escena íntima, també hem de vetllar perquè això s'organitzi, perquè no prenguem mal. I entenem que el que estem donant suport precisament és a la part emocional Sí, estem donant suport a l'intèrpret, no? Com jo entenc la coordinació d'intimitat, que també estic acabant també
també formació en aquest sentit, però també això ha obert dins de l'Acadèmia de Cine, no? Que jo formo part del Departament de Prevenció d'Abusos perquè hi ha una comissió per fer un protocol, i això ha obert també, recordo en una reunió que vam dir però la coordinació d'intimitat és algo molt concret. Podem plantejar-nos si hi ha d'haver una figura de suport emocional als actors, que crec que hi ha de ser, perquè et sents molt sol. És a dir, jo he arribat quan parlant de la productivitat, no? I el sistema aquest de productivitat, i vinga, el rodatge és una màquina de produir, el temps val molts diners. Llavors, quan acabes una escena, no? Jo com que he treballat en escenes emocionalment molt intenses, s'acaba l'escena, tothom ara et canvies, no sé què, et sents, hi ha hagut una intensitat, hi ha hagut un viatge emocional, i jo crec que s'ha de trobar la manera de poder. I allà no hi ha ningú que et pugui sostenir o que et pugui donar un cop de mà preguntant què necessites. No? Perquè jo penso la millor manera d'ajudar és preguntar a aquella persona, no decidint per l'altre, sinó dir què necessites. I et quedes més penjat, et quedes molt indefens, molt buit, no? Llavors, per què no hi ha una figura? Si trobes un primer ajudant de direcció que està per la labor i que pot, perquè tothom té la seva feina, hi ha molta feina en un rodatge, pot ajudar-te a sostenir-te una mica. Sí que hi ha coach interpretatius, però no són coach emocionals. I això obre la porta també a pensar quin tipus d'ajuda es necessita. I jo voto a favor sempre d'això. I quan parlem de posar la cura al centre, i ara obro una mica la pregunta a totes les convidades, de què estem parlant? Estem parlant de donar suport a la salut mental o d'alguna cosa més? Tant en el món de la interpretació com a la teva feina, Sara, què considereu o quina és la importància que poden tenir els referents dintre dels diferents àmbits professionals, les persones que en parlen obertament, per canviar aquesta cultura de que la persona que ho està passant malament, sigui en la feina que sigui, se senti sola, com tu deies, amb un abrandament emocional que no saps com gestionar. La que vulgui. Yo creo que cuidar de las personas con las que trabajamos es crucial, y no solamente hablando con ellas, sino que tiene que haber no sé si llamarlo protocolo, pero sí que una cultura en la que el cuidado esté en el centro. Y eso implica, por ejemplo, que cuando tomamos decisiones que las tengamos que explicar, ¿vale? Que nadie pueda tomar una decisión que quede impune, ¿vale? Sino que la comunicación, ¿no? La importancia de la comunicación que parlàvem abans. Exacto. Que haya comités éticos, que tú sepas dónde acudir si no puedes hablar con tu jefe, por ejemplo, o no sabes con quién hablar. La empresa tiene que darte mecanismos en los que de forma anónima y que tú te sientas seguro, segura, puedas ir allí y comentar cuáles son tus problemas. O sea, tiene que haber canales. Y espais, ¿no? Y espacios. Oficiales, de alguna manera, ¿no? Exacto. Y la responsabilidad, o sea, el hecho de que todas tus decisiones se tengan que explicar y que pienses que realmente hay que pensar dos veces las cosas. Porque... És important oferir aquests espais de forma oficial, perquè si no la informació circula igualment. O sigui, la informació no queda tapada, el que passa que circula de forma subterrània, i això és el que genera aquesta toxicitat, no? De que es va generant el rumor, aquest ha dit, el joc del telèfon, i al final, escolta, quan podem parlar obertament de les coses, no? Com em sento quan passen aquestes coses? En el teu cas, Sara, què aportaries? En el meu cas, jo abogaria per interessar-se més per les persones que estan al teu voltant, de les persones que treballen amb tu, perquè som, al cap i a la fi, amb qui passem més temps al dia és amb la gent amb la que treballem. O sigui, passem més hores a la feina que a casa. I si no prenem cura o no ens interessem per com estan les persones amb les que estem cada dia, no pot anar bé. Es fa més feixuc, no? Sí. També? Sí. Tantes hores que passem. Mariona, la importància dels referents? Jo crec que és molt important. Referents de persones que parlin obertament de la seva salut mental i de les dificultats que han pogut travessar de manera pública, no? Ara fa poc hi ha hagut un futbolista que ha parlat obertament de la seva salut mental, i no és l'únic, no? I crec que
a més ajuda també en un món tan masculinitzat, no? Tots aquests estigmes, aquests estereotips també, que ens anem allà a un altre món, però d'aquestes masculinitats, no? Que cada cop també hi ha molt hermetisme i més un món com el futbol, no? Cada cop algú posi el focus i expliqui, mira, a mi m'ha passat això, i veure també això, observar les persones amb les que treballem, que ens interessem, que escoltem, però per escoltar s'ha d'estar disposat a sostenir també. I clar, també requereix haver tingut un treball propi, no? I penso que és important, que sí, clar, que és important que les persones puguin parlar d'això, perquè pensar que a mi no em passarà mai també és... La vida dona moltes voltes i la salut mental hem de cuidar-la tots, no? La pròpia, i intentar, dins del possible, doncs, posar una mica d'escolta en els demés. Doncs moltes gràcies a les tres per haver vingut. Us recordem que ens podeu veure a YouTube, ens podeu trobar a la web d'Obertament, que és obertament.org, i a les diferents plataformes de podcast on estem, que són Spotify i iVoox. I fins aquí l'episodi d'avui. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies. Adéu.